La Serra de Montsant i els espais limítrofes, com per exemple del municipi d'Ulldemolins, són uns indrets amb una gran riquesa arqueològica, com ho demostra les Coves del Fem, un jaciment que es va ocupar des dels últims caçadors recol·lectors, els mesolítics, fins als primers neolítics. En aquests espais del Montsant trobem una gran quantitat de coves, de prits que es van ocupar durant la prehistòria. El sílex, o el pedrenyal, tal com es diu a les comarques del sud de Catalunya, és una roca que va ser molt important per a les comunitats prehistòriques, ja que constituïa la matèria primera que feien servir per fer les seves eines de tall abans de l'aparició de la metal·lúrgia. No obstant això, és una pedra que va tingut uns usos històrics molt importants al llarg de la història. El estudio de la madera utilizada como combustible durante las distintas fases de la ocupación nos permite documentar la evolución del paisaje en el entorno del yacimiento durante el periodo que conocemos como Holoceno Medio. Las condiciones paleoambientales en este momento serían muy distintas de las actuales. No obstante, la vegetación de ribera, muy presente en el entorno actual del yacimiento debido a la proximidad del río, estaría presente durante todos los momentos de la ocupación. Un fet destacable de les Coves del Fem és que es tracta d'un jaciment que presenta unes condicions idònies per a la conservació de la matèria orgànica. Això es deu a les condicions de deshidratació, dessecació o bé carbonització dels materials. Tant és així que hem pogut recuperar restes carpològiques com granes i fruits consumits pels pobladors de la cova, a més de restes de fusta i cistells i cordes dels més antics de Catalunya. A l'excavació d'enguany, el que hem fet és començar a excavar els nivells més antics, els nivells mesolítics, fins a esgotar-los. Un altre dels objectius que també teníem aquesta campanya és aconseguir dibuixar tota una secció sencera de la cova, des del fons fins a l'exterior. Un cop esgotada, diguéssim, aquesta excavació, que ja vam començar el 2019 i vam continuar el 2020, el que hem fet, hem optat per obrir uns quadres més, diguéssim, cap a l'oest de la cova i així tornar a reprendre els nivells més recents o epicardials i cardials, i ens hem trobat que estan sortint altre cop moltes estructures, com poden ser sitges o fogars, i bueno, una altra vegada una gran quantitat de materials. Un dels tipus d'estructures que trobem aquí excavant a Coves del Fem són les estructures en forma de sitja o fosa, que són aquestes estructures així circulars, que a vegades també trobem en preparacions d'argila a la seva base, que no sabem ben bé encara per què podrien servir, però podrien ser per emmagatzematge de cereal o podrien ser petits fornets. Això encara està per estudiar. El que sí que sabem és que moltes vegades en el seu interior trobem gran quantitat de materials de diferents categories, igual que pel seu voltant. Doncs aquí tenim un bon exemple d'aquesta superposició d'estructures construïdes que trobem a la cova. Podem veure clarament els límits de lo que seria el sediment de la cova amb el sediment d'una estructura que probablement és tipus sitja per a l'emmagatzematge del gra, que al seu temps està superposada per una estructura més petita que podria ser un tipus forn i que al seu temps està superposada per una nova estructura més moderna que seria una llar o un fogar. Ens trobem al Pla de la Guitarra del Roig, al terme municipal d'Ulldemolins i al costat del riu Montsant. Com podeu veure, aquesta és una extensió de terra molt gran i des de l'any 2015, quan van començar també les troballes a Cova del Fems, que aquí vam trobar, prospectant el camp, indicis de l'aprofitament dels nuclis de sílex que afloren aquí en superfície. Aquests indicis ens senyalaven que teníem fragments de sílex d'època moderna, però també prehistòrics, és a dir, ascles de producció de pedres de fusell, però alhora ascles de producció d'eines prehistòriques. Aquí, al jaciment del Pla de la Guitarra al Roig, trobem dos estrats molt ben diferenciats. El de sobre és d'aquest marró més clar, com podeu veure aquí, és un estrat que és fruit de l'acció de l'arada.
I aquí trobem ascles de sílex, però també sílex natural que s'ha trencat amb el pas dels anys. L'estrat que ens interessa més és aquest més fosc que podeu veure a sota. Es tracta d'un estrat orgànic que té fragments que hem identificat que són d'època prehistòrica. En aquest estrat hi trobem fragments ceràmics, però també hi trobem nuclis de talla laminar. Aquests nuclis es relacionen molt bé amb el que trobem també a la cova dels fems, ja que els habitants sembla que podien haver habitat per totes aquestes contrades. Aquí, al Pla de la Guitarra del Roig, un dels primers elements interessants que trobem són una talla que trobem molt més moderna del que esperàvem, és una talla relacionada amb la producció de pedres de fusell, que ja està documentada a l'àrea d'Ulldemolins a partir del segle XIV fins al XIX, però que no teníem documentada en aquesta zona. La trobem sobretot un cop deixem netejar tot aquest marge, entre els blocs que trobem aquí acumulats de sílex, comença a aparèixer molta talla, moltes restes de la talla que relacionem actualment amb les pedres de fusell. Aquí estem duent a terme les accions de conservació i restauració sobre el material recuperat a jaciment. En aquest cas, intervenim sobre una banya de cèrvol que presenta una descoació important i hem procedit a la seva consolidació, la seva neteja i a la reintegració dels fragments. En Covas del FEM tenim un ampli registre de material que ens parla de la producció de pigments en el primer neolític. Aquí tenim alguns pigments moderns, y este es un pigmento de ocre extraído del yacimiento. La producción de pigmentos en el primer neolítico se basa fundamentalmente en el uso de dos herramientas. La primera la denominamos mano, que es la parte activa, y la segunda la parte pasiva, que es una base. Se trataría pues de colocar el pigmento en el centro de la base, coger la mano y intentar machacar el pigmento con un movimiento de vaivén o circular. Estos pigmentos pensamos que podrían ser utilizados de cara a lo simbólico, es decir, a la decoración de piezas como cerámica o corporal, o bien para la decoración o uso más bien funcional, que es para curtir pieles, etc. A Coves del FEM hem trobat una gran diversitat de materials i aquí us vull mostrar una petita representació del que ha sortit aquest any més rellevant. Voldria destacar especialment la indústria òssia, que són instruments elaborats en bosc i que s'han utilitzat preferentment per fer objectes de cistelleria o també a vegades per treballar la pell. També voldria assenyalar tot el que són les restes malacològiques. Això són closques d'origen marí que s'utilitzaven preferentment per fer ornaments o potser també com instruments, com seria el cas d'aquest musclo. Això és especialment rellevant, l'ús d'aquestes closques marines, perquè ens parla de la mobilitat territorial. Cal tenir en compte que Coves del FEM està a una certa distància de la costa. I finalment us voldria mostrar totes aquestes peces que tenim aquí, que són elements de forma geomètrica, són elements elaborats amb sílex i que la seva funció principalment seria la de ser puntes de projectil destinades concretament a la cacera. El projecte arqueològic de Coves del FEM compta amb la participació de diverses institucions: el Consell Superior d'Investigacions Científiques, el Museu d'Arqueologia de Catalunya i la Universitat Autònoma de Barcelona. També compta amb el finançament del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i del Ministeri de Ciència i Innovació. Finalment, el projecte és possible gràcies al suport de l'Ajuntament d'Ulldemolins i del Parc Natural de Serra del Montsant, a més del suport de la família Borrull, que és la propietària de la cova. Les perspectives del projecte que pivota en el jaciment de les Coves del FEM, evidentment, és aprofundir en la recerca d'aquest jaciment i conèixer molt bé, més precisament, quins són els canvis que van succeir en el pas de les últimes societats caçadors-recol·lectores a agricultures i ramaderes. Però, evidentment, també és conèixer el territori, conèixer altres jaciments que permetran conèixer molt més bé el que és, que són les ocupacions de les Coves del FEM, com podria ser en el jaciment del Pla de la Guitarra del Roig. I, d'altra banda, també realitzar tota una sèrie d'accions coordinades amb la població per al coneixement i la difusió del patrimoni arqueològic.